Era el mes de maig de 1913 quan una colla d'amics amants de l'esport i la mar fundava el Club Natació Atlètic en un modest vestidor dels banys orientals de la platja de la Barceloneta. 13 anys després naixia el Barceloneta Amateur Club. Durant els anys 50 i 60, tots dos clubs van assolir èxits, l'Atlètic en waterpolo i el Barceloneta en natació, i el 1958 van rebre la cessió d'un local conjunt amb piscina al Passeig Marítim. L'Atlètic, però, no es volia fusionar al Barceloneta, el club que finalment s'hi va instal·lar, mentre que els primers s'havien de conformar amb la seva piscina descoberta i desmuntable que tenien sobre la sorra de la platja. Al setembre de 1988, l'Ajuntament va acordar la construcció de l'actual complex esportiu, amb l'única condició que quedés en mans d'una única entitat. L'esperada fusió va arribar al 1992, quan l'entitat va passar a anomenar-se Club Natació Atlètic Barceloneta. 3 anys després gaudia de les instal·lacions del nou Sant Sebastià, on s'hi ha fet gran. Per un costat som de la Barceloneta i per l'altre costat sabem que tenim unes instal·lacions de ciutat. La veritat és que va fer una tasca importantíssima al barri. Al club s'apuntaven socis per dutxar-se, perquè no teníem dutxa a casa. I això va fer sostenible el club. I ara no, ara afortunadament tenim unes instal·lacions fantàstiques en un lloc fantàstic. A les seves piscines s'hi han entrenat figures com David Meca, Ivan Moro i Manuel Estiarte i actualment compta amb 340 esportistes i més de 12.000 abonats. Vaig al gimnàs, estic una hora al gimnàs, una hora i mitja, després vinc, faig una miqueta de piscina, aquí a la de fora, i després vaig al mar, cada dia, estiu, hivern, tot l'any. Jo no sé si vaig entrar l'any 40 i pico. Abans érem una família, ara també som família, però ja és diferent. Ja no és l'Atlètic Barceloneta, sinó ja és més que l'Atlètic Barceloneta, som com gran. Aquest any el club celebra el seu centenari amb diverses activitats esportives i socials, com ara l'homenatge als Olímpics i la festa de cloenda del centenari.